Molt bé, comencem. No sé si es veu massa bé, això, però bé. Jo tinc un poema, la forma que té ja més familiar, però això ja, evidentment, si més familiar ho poso ja i així no me l'oblido. I el primer que he de fer és mirar un vers que no hi hagi vocal i vocal. Per exemple, el primer no em serveix, ¿vale? Perquè n'hi ha aquí també, tampoc em serveix. Aquí també n'hi ha un, val? Aquesta podria servir si sé que he de fer amb això, perquè hi ha dues vocals juntes, val? D'acord? Puc anar buscant, aquí també n'hi ha un, aquí, no? Bueno, aquí també hi ha el O aquest, i aquí tinc aquesta d'aquí, que a més, no només no hi ha vocal i vocal, sinó que dintre tampoc n'hi ha. I començo per aquí, perquè això em guiarà a la resta. Començo a comptar. Recordeu, no puc posar ratlla damunt de l'apòstrof, perquè ja està fet. I fins al final, per què? Doncs perquè la tònica està al final. 20, no hi ha menys. Val? I ara compto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Per tant, jo sé que tota la resta, com a mínim els quartets, no sé els tercers, tindran 10. Un cop jo tinc aquesta referència, començo a dalt. D'acord? Això no sé per què molts ho feu monosíl·lab. No. No hi pot haver vocal, consonant vocal. Aquí és possible que hi hagi contacte. Si no, ja el trauré. I jo ja poso la E. Per què E? Tornem-hi. Si hi ha AEs implicades, és una elisió. Una altra elisió possible. Vale, aquí. Quina és la tònica? És la I. D'acord? Aquí podem fer dues coses. Dius, bueno, ahir no sé si va junt o va separat, però a mi aquesta H me molesta. Per tant, faig això. A veure què passa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Quadre? Vale? Per tant, què faig? Com que la H no sona, és com si no hi fos. D'acord? Per tant, ho faig així. Ajunto aquestes dues vocals. D'acord? És un diftong. D'acord? No cal que feu res. Per tant, digue'm. El no y la E de escalfa no se juntan. Sí senyor, ahí tens raó. Llavors, fem una cosa. Deixem-ho com estava. Ok? A veure. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ara sí. Què ha passat? Per què selecciono aquest i no aquest? Perquè un diftong seria això, sempre i quan la tònica fos la A, no la I. I si us fixeu, la tònica és la I. Per tant, seria això. D'acord? Al ser la tònica, l'altra se separa. Què posem aquí? Perquè, clar, hi ha una O i una E, no és una A. Com ho pronunciem? Jo ho poso així. Si ho llegeixo així. Ara és demà, no escalfa, no escalfa. Si en comptes de posar això, profe, jo és que dic això, no escalfa. Preferiria aquesta, que és una elisió perquè de dues en faig una, elimino una, però, bueno, aceptamos pulpo com a animal del desierto i podem dir, bueno, si pronuncio tot junt, és sinònim. Vale? Fixeu-vos el que m'ha passat. M'hagués equivocat.
Hagués marcat, en realitat això hagués sigut una sinèresi, d'acord? I no és certa, perquè tinc aquesta i no l'havia vist. Per tant, aneu en compte, d'acord? Què poso? Dono per bones les dues, però per mi és aquesta la correcta. Perquè la E no la dic. Quan jo ho llegeixo, o recito, o canto, això no ho diria, la E no la diria. Vale? Ara es demà no escalfa el foc. No escalfa. La E no la dic. Què ens falta aquí? Aquí no l'he posada perquè no ho sabia, però aquí què poso? Com? Majúscula, perquè és més de 9 o més. H major. Si voleu, ja podeu posar, per no oblidar-ho, per fer per ordre. Primer he posat el 10, no? Per tant, verbs decasíl·labs. Per tant, si són decasíl·labs, art major. Si això no sabeu d'on ve, és simplement agafar la pàgina 1 del dossier que teniu al Moodle. No, quan és 9 o més. Art menor és de 2 a 8. Molt bé, ja tinc això. Ara, continuo. Què tinc aquí? Una I, no? Per tant, què era això? Pàgina 2. La tònica és aquesta, per tant, fins al final. Què he fet aquí? En comptes de posar la I juntes, que podria ser, posar-les aquestes dues Is, si us fixeu, si ho llegiu, ni el foc d'avui hi haurem de fer, hi haurem. La I se'n va cap a l'altra banda. Llegiu això, feu mentalment, i veureu com aquesta I se'n va aquí. I això acaba sent això. I si això ho separo, me queda així, no? Per tant, la I aquesta se'n va aquí, amb el de la dreta. I evidentment tinc una I, per tant és una sinòleg. A veure, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. La rima és I, i ara OU. Per tant, com que no és la mateixa, salto de lletra. Aquí hi ha una pregunta, i és, per què no he separat això? Home, perquè em sortirien 11. Però per què no he separat això? No? Ho vaig dir l'altre dia. Quan s'ajunten en català? Quan tinc una vocal amb una I o una vocal amb una U, però en aquesta direcció. Això és el primer cas. Segon cas. G1 o Q1 més vocal. Tota la vida ho hem fet junts, per tant això no cal explicar res. Quan tinc tres vocals juntes, ho vam explicar ahir. Què faig? La del mig a la dreta. I finalment, quan tinc una I més una vocal, al principi de la paraula. Aquests són els casos en què s'ajunten. Si tot us dona que no, què hem de fer? Separar. I tenim un hiatus. I això és un diftong. Són 4 coses. 1, 2, 3 i 4. Ara ve quan dieu, no, és que no puc aprendre-ho. Estupendo. Per això, avui va junt. Per què? Mireu-ho. Tinc dues vocals, no? Molt bé. Tinc una vocal al principi? Si la primera és una U, una vocal? Sí.
La segona és una I o una U? Sí, per tant, s'ajunten. Ja està, així de fàcil. Tinc vocal? Sí. A la dreta tinc una I? Sí. S'ajunten. 4 coses, no hi ha més història. Seguim. Digues. Perdó? No es veia, Sí, la I va a l'altra banda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Per què au va junt? Per què ou va junt? Es compleix? Per tant, ho diu aquí. Més fàcil no es pot fer. Leo, digues. Ah, bueno, és igual. Si s'ha penjat, otro dia s'haurà penjat. És igual. Gràcies. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Correcte. Per tant, ara posem. Hi ha una I, no? Per tant, sin a l'F. És elisió. I la rima torna a ser ou. Per tant, bé. Veig gent que ja ho entén, que et pots equivocar, evidentment, i gent que mira a l'infinit. I com deia aquell, i més allà. Bueno. Aquí ja veurem. La tònica és I, per tant, fins aquí. Anem a veure sense haver fet res. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Per tant, això, aquí no he de fer res. Veieu, a vegades no s'ha de fer. L'experiència us donarà aquest punt de dubte. Diu, ui, això, masses vocals juntes... Podria ser, És com si això es funcionés així, mireu. Vale? Perdó. Mou'm. Podria ser perfectament. Però no sé dir-vos per què tens aquella sensació de que, ui, això no cal. És massa forçat. Potser sí, a veure, si me'n sortís 11, ja sé el que he de fer. Per tant, 10. La rima quina és? La rima és I. La rima no és ir. Perquè no es pronuncia. Les R's finals que no es pronuncien són com les H's, no compten per res aquí. Per tant, si algú té dubtes, preguntes, sisplau, estic aquí per contestar-vos. La tònica és I, camí, per tant compto fins al final. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, perfecte. Què hi ha aquí? Una I? Sin a l'F. Què tinc aquí? Una I? Sin a l'F. Si sempre el mateix. D'acord? Molt bé. La rima quina és? I. Profe, no rima amb dalt perquè hi ha una R. La R no es pronuncia. Esdevenir rima amb camí. Escolteu, esdevenir camí, ahir, això rima? Clar que rima. Per tant, A. Oh, jo em pensava que al canviar l'estrofes canviava lletra. No té per què. Si tens una rima igual, com? Oh, però és que només rima les vocals, les consonants, no. Ho pronuncieu. No hi ha R per enlloc. Ahir, esdevenir, camí, sona igual? A veure què passa.
fins al final perquè la tònica és al final. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfecte. Llavors sí que funciona tot. Això què és? Pai. És un diftong, per tant, sinalefa. També ja l'he. I el és això. És això. Per tant, sinalefa. Molt bé, la rima. Oh, i evidentment ja ens sona, no? Bé. Seguim. Per què van junts? Mirem això. Mireu aquí. Paro un moment i dic, vale, eix, ho divideixo o ho deixo junt? Miro les dues vocals i què veig? Té una vocal? Sí. Té una I? Per tant, juntes. Doncs així queden, juntes. Càntic, que, mou. Fins al final perquè és la tònica. Ah, es compta fins al final sempre? No! Fins a la síl·laba tònica, la forta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I la rima és? Oh, i per tant li torno a posar. Bé, i ara ja puc posar la rima del vers model que he fet al principi. Com que acaba amb I, A. Ara ja podríem fer una altra cosa també abans de continuar. Això ja ho esborro. Si ho he copiat bé i si no, doncs és així. Què és això? 2 quartets. Recordeu que si fossin d'art menor serien quartetes. Val? Molt bé. I el quartet té alguna cosa especial. Té una marca especial i és la rima. És un sí, un no? No. És AB. I després què fa? Gira al revés, no? I l'altre igual. Per tant, estan... Profe, podria ser que fos un creuat i un encadenat? Sí. Per què? Llavors posaries un quartet creuat, un quartet encadenat. Però com que els dos són iguals, ho posem així. De moment sembla que sí, però bueno, ja que hi som. Com que rima tot el que sona. Molt bé, seguim. Com que la tònica és la E fins al final. Aquí ja estem acostumats una línia. A veure si quadra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfecte. La rima és eus. Tenim algun eus? No, per tant, sí. Recordeu que en català això no existeix. Es pronuncia així. C, no C. Molt bé, seguim. És un altre vers model, tot i que hi ha la EU aquesta. Per tant, podríem confirmar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. És la mateixa, no? Per tant, sí. Està tota l'estona és el mateix. Però clar, si mires a l'infinit, una vegada que mires aquí, i això ho hem d'explicar, ho acabo de borrar. Tinc això. I no és el principi de paraula, sinó que és el mig, no? Què faig? Separo o les ajunto? La llista que hi havia aquí, que encara es veu una mica la ratlla, es deia vocal, sí. Més una I, no. Més una U, no. Següent, què deia? G1, Q1. N'hi ha alguna d'aquestes? Perquè davant, què tinc davant? Tinc una C, no? Per tant, no hi ha ni Q ni G1. L'altre, 3 vocals juntes. Hi ha 3 vocals juntes? No. I més vocal. Ep, sí, a principi de paraula. No. Per tant, si tot és que no, què havíem de fer?
d'aquest quadre, si tot és que no, havíem de separar. Per tant, ho separem. Eixut, la tònica és la 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Si no, us sortiran 9 i no sabreu per què. Aquí és molt possible que la majoria us hagi sortit 9. Perquè no sabeu fer això. Ho vaig apuntar l'altre dia a la pissarra verda i ho acabo d'apuntar a la pissarra blanca. 2 vegades. Ara vull que us pregunteu quantes vegades ho he copiat i algú dirà, el què? Fins aquí. Molt bé, la rima quina és? Ut, des de la vocal tònica. És tota l'estona el mateix. Estic fent tota l'estona el mateix, repetint vers darrere vers, el mateix. Tinc algun ut? No, per tant... Bueno, ho veurem a veure què passa. Pare, la tònica és la E, val? Si dubtes, no ho facis, espera't a veure què passa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. En surt una, no? Per tant, efectivament, aquí he de fer aquí. Per tant, què és, si hi ha una I? Bueno, faig aquí dalt. D'acord? Perquè a vegades te'n adones que en aquests casos és evident. Sempre passa. Però aquestes a vegades sí o no. Per tant, en cas de dubte, però és igual, ho pots fer i després treure-ho. Perquè hem fet la que no hi ha cap vocal junta. Els poemes que et posaré, tots són iguals. Podria ser, això sí, podria ser que aquests fossin de 10 i els tercers de 8, per exemple. Però tots 8. Tu veuries 10 aquest pack, 8 aquest. Hi ha la relació? Sí, per tant, estaria bé. Ara, 10, 9, 8, 11... No. Existeixen, sí, però no te'ls posaré. Per tant, el primer que heu de fer és el que he fet jo. Buscar algun, si hi ha sort, que no hi hagi vocals juntes, enlloc. Ni fora, ni dintre la paraula. I si és, perfecte. Llavors tu dius, bueno, m'ho faig vindre bé a tot arreu. D'acord? A no ser que t'hagis equivocat aquí, llavors ja, clar, tot s'encastarà tot. Molt bé, seguim. A veure, que no havia apuntat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Recordeu per què eu s'ajunta. Quin vocal? Més una I? No. Més una U? Sí. Per tant, s'ajunta. 10. Quina és la rima? Et. Tinc algun et? No. Home, tinc un ut? No. No és el mateix. Per tant, seguim. Senyors, què tinc aquí? És un altre vers model. No hi ha cap vocal junta enlloc, ni dintre ni fora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Per tant, en quadre, efectivament. I la rima, et. Tinc algun et? Sí, damunt. I ja per acabar, aquesta... Vale? Compto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Un altre vers model. No hi ha vocals juntes. Poques vegades passa, això que n'hi hagi tants. D'acord? Rima. Ut. Tinc un ut. Sí, però s'escriu diferent. Com sona? Sona igual, no? Per tant... I com us vaig dir l'altre dia, el sonet, els tercets tenen un lligam. Quin lligam és aquí? El veieu? Aquest lligam. D'acord? Són de família. Va?
Un cop fet això, què em queda? Els 2 tercets, que no tenen res més, simplement tercets, i ja finalment, com que tinc 2 quartets i 2 tercets, tinc un sonet. Anem a veure. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Per què? Perquè això és el mateix. Estic parlant de les estrofes, vale? Com a mínim hi ha d'haver 8 coses. Si jo sé que hi ha 8 coses i les tinc les 8, ho he acabat. Perquè pot ser que se m'oblidin coses. Torno a comptar les coses. 1, 2, els contactes. 3, 4, 5, 6 les estrofes, 7 i 8. I ja hem acabat el poema. Clar, mirant això dius, hosti, quin merder. Clar, si és la primera vegada que tu mires, doncs sí. Però si portes despert tota l'estona de classe, veus que és exactament sempre el mateix. Perquè rima amb això. No et miris la lletra, pronuncieu. Eixut rima amb plenitud. Sona igual, no? Per què? Perquè resulta que en català la T final i la D final sona igual. Allí ho tens, d'ahir. Vale? És a dir, cuidado amb les R's, que no es pronuncien. Les H's no es pronuncien. Però és que a vegades... Oi, com ho sé això jo? No me'n recordaré. Pronuncio. Estàs allà i fas eixut, plenitud. Eixut, plenitud. Ui, això sona igual. Pots demanar-me... Pot ser que alguna vegada una paraula no sàpigues quina és la tònica i jo llegiré el poema o la paraula en qüestió, perquè sàpigues on és la tònica. Això sí. Val? Jo, i si convé, la llegeixo tot. Val? Però en català, és a dir, imagineu-vos per un moment que jo escric això. Aquí diu plenitud, no? Però i si ho escric així? Com sona? Sona igual, no? És més, perquè ho veieu més bèstia. De fet, els catalans pronunciem això, més que això. Però si ho pronunciem, això... Ja ho sé que a Madrid, d'això en diuen... Madrid. Vale? Bueno, no és fonètic això, que és sonor. Vale? Diuen així. I un cognom, no? Cognom Abad. Ells en diuen Abad. Per què? Perquè diuen que així es pronuncia. Vale, pues estupendo. Però per nosaltres, Madrid es pronuncia exactament igual així. Vale? Doncs plenitud i eixut, sol·licitud, institut, s'escriuen amb T i amb D, es pronuncien igual. Heu de parar esment, que vol dir estar atents, a com sona, no com està escrit, com sona. Recordeu que els poemes són per recitar i per cantar. D'acord? Molt bé. Anem a veure si fem una altra... El comencem ara i l'acabeu a casa. És per dijous o pel dia que sigui. A veure, que algú... Farem l'E. Els que teniu el dossier, ja sabeu, i si no, ho copieu. Ara ho esborro. El E es comença ara amb el temps que tenim.
i s'acaba a casa pel proper dia. A veure, us he posat el E expressament. Té alguna novetat? Perdó, que falta un vers. Però l'estructura ja us sona d'alguna manera, no? Bé, us ha de resultar familiar, perquè, coi, no he fet un igual. Ara sí. Què tenim aquí? 4, 4, 3, 3. Si algú no veu res, és que no ha vist res durant tota l'hora. I tenim una altra cosa, que ho he exagerat de mala manera, perquè realment es vegi, no? D'acord? Pàgina 1 del dossier. D'acord?